Arriba aquí.
Basti, ja podeu baixar els braços, bravo. I atenció, perquè comença la gran festa i podem començar amb la primera cançó. La primera cançó que espera escalfar una mica el nostre cos, escalfar les nostres parts del cos diferents. I comencem amb les mans, escalfem les mans, que estan fredes encara. I com ho farem? Doncs piquem al ritme de la música que sona ara mateix, aquest ritme nou. Així és superfàcil, la mà dreta i la mà esquerra es troben al mig i fa soroll. Molt bé, molt bé. A veure, els que esteu aquí, els que esteu apoyats a la barana, molt bé. Eita. Vale, fàcil, fàcil. Aquesta cançó és una cançó, de l'Oest. Nosaltres som de l'Oest de Catalunya, o sigui que estem agermanats amb els de l'Oest, del Far West americà. Ja podeu parar de picar mans i ara escalfem els peus. Podeu escalfar el dret o l'esquerra i com ho farem? Doncs piquem de peus a terra així. Però què passa? Si piques de peus a terra no se sent res, no? El que farem és combinar les dues coses, les mans i el peu, així. Un cop ja tenim les mans i els peus, escalfarem les cordes vocals, la nostra veu. I com ho farem, doncs? Bueno, ho hem de fer amb ordre tots junts. Preparats? Piquem de mans i peus primer. I afegim la veu i ho farem així. Molt bé, molt bé. I com que estem fent una cançó de l'Oest, necessitem fer el crit típic de l'Oest. Quin és el crit típic de l'Oest? Tranquils, tranquils, tranquils. Tenim tres versions de crits típics. Atenció, a la meva dreta, l'Arnau us farà el primer crit de l'Oest. Atenció, escolteu. Un, dos, tres i... Ara preparats? A la de tres, eh? Un, dos, tres i... Molt bé, come on. Anem amb el segon crit típic de l'Oest. Atenció, des del baix, a la guitarra, perdó, a la meva esquerra. Francesc Gerard Moreno, altrament conegut com Franqui. Preparats? Un, dos, tres i... Aú, iepa! Aú, aú, iepa, vale? Preparats? Un, dos, tres i... I atenció, des de la bateria. El Dan Arisa us farà el tercer crit típic de l'Oest. Fé que m'aparta que no el veieu, ara sí el veieu, eh? Preparats? A la de tres. Un, dos... Vale, ja us serveix, molt bé. El crit típic d'una vaca. Una vaca, fet una vaca, vale? Preparats? A de tres, el crit de la vaca, preparats i... Un, dos, tres i... Bueno, un ramat de vaques aquí davant. Fantàstic, però atenció. Si jo dic... Piquem de mans i peus... Després, durant la cançó, us anirem dient diferents coses que haureu de fer entre vosaltres. Com, per exemple, jo us diré... Tothom a fer pessigolles al company del costat, a veure com ho feu. Pessigolles a la panxa, a les aixelles, al coll, a les orelles. Al monitor i a la monitora també ho podeu fer. Prou. Una altra cosa que us direm, a part de fer pessigolles, serà, per exemple... Tothom a despentinar el company del costat. A veure, despentineu-lo, li traieu els colls, la casca... El monitor i la monitora també. Vale, prou, stop. Guardeu l'energia, No traieu les perruques encara, vale? Preparats? Però atenció, si jo dic... Piquem de mans i peus... Ei, ei, ei! Crit típic! Ai, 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 ai! Molt bé, jo crec que ja esteu preparats perquè la primera cançó comenci. Així que us diem el següent. Atenció, vi. Preparats? One, a two, a one, dos, tres. Avui a Tarragona és dia de festa i tenim els instruments i les ganes de fer esca. Piqueu de mans i peus, tots seguiu el ritme, mireu el del costat i amb mi balleu. Feu pessigolles! Feu pessigolles, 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 pessigolles. Tornem, atenció.
silenci ahir. Avui a Tarragona és dia de festa i tenim els instruments i les ganes de fer pesca. Piqueu de mans i peus, tots en seguiu el ritme, mireu el del costat i amb ell balleu. Despentinar! Despentinar, despentinar. Molt bé! Despentinar, despentinar, despentinar. Seguiu el ritme, mireu el del costat i amb ell balleu. Et toca el cul! Et toca el cul! Us podeu tocar el vostre cul! Et toca el cul, el vostre cul! Et toca el cul, et toca el cul! Et toca el cul! Un altre, seguim! Vale, vale, atenció, un altre! I a Tarragona és dia de festa i teniu els instruments i les ganes de fer crescar. Fantàstic, hem fet la primera cançó per escalfar motors, per perdre la vergonya. Molt bé. I seguim. I continuem amb una altra cançó que per explicar-la el que farem és treure la música un altre cop, d'acord? I com ho fèiem? Per treure la música? Molt bé, molt bé. Creuem els braços així. Contarem fins a tres, separem les mans i la música esperarà. Però atenció, què voleu que la parem? De la forma fàcil o difícil? Difícil. Difícil! Esteu segurs? Vale, preparats? Creuem els braços de la forma difícil. A la de tres, eh? Un, dos, tres! Ei, molt bé, ha funcionat, bravo! Sí, senyor. Molt bé, esteu atents, fantàstic. Mireu, la cançó que farem ara és per veure si sou... Hem escalfat el nostre cos, però ara hem d'escalfar el nostre cervell, el que tenim aquí dins, d'acord? A veure si sou espavilats. Sou espavilats, vosaltres? Pilleu les coses a la primera? Vale, molt bé. Alguns que diuen que no passa res. És molt fàcil aquesta cançó, ho pillareu segur. Mireu, és tan fàcil aquesta cançó que no cal ni explicar-la. Heu d'escoltar bé la lletra i feu cas del que digui la lletra, d'acord? Així que comença amb aquest ritme. Podeu ballar també, a veure? A veure, és un ritme molt més suau. A veure com feu. I ara cantarem, uachilubilubi, i tot ho girarem, uachilubilubi. Quan jo digui A, vosaltres direu O. I quan jo digui O, vosaltres direu A. A. O. A. Vale, veig que ho heu pillat, eh? Quan jo digui A, vosaltres heu de dir O, i quan jo digui O, vosaltres heu de dir A. Ho tornem a repetir per si algú té despistat que no ho ha sentit. Preparats i... A. O. Molt bé, molt bé, nens i nenes, callats, ara callats, ho heu fet molt bé. Atenció, examen pels monitors i monitores, a veure si ho pillet. Majors de 18 anys, sí? Preparats, va per vosaltres. A! A, O, va, va. O! O! A! A! O! O! I! He dit I, vale, vale. Va, esteu atents, vale? Preparats i... I a veure com sortirà. Anem a començar. I ara l'adiau. Atenció. A, A, A. O, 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 O. A, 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 A. A, O, O.
explicarem. Guatxidubidubi. Quan jo digui sí, vosaltres direu no. I quan jo digui no, vosaltres direu sí. Sí. No. No. Sí. No. Sí. No. Molt bé, nens i nenes callats, que ho fem molt bé. Atenció, monitores i monitors, per vosaltres, preparats? Sí. I... Sí. No. No. Sí. No. Sí. Sí. No. Sí. No. No. Sí. Ah. Sí. I, molt bé, eh? Veieu que es complica la cosa, eh? Tenim A, O, sí i no. Ojo, eh? Preparats i... I a veure com sortirà. Sí, que ho noto diferent, és veritat. Sí. És a dir, nosaltres venim des de Lleida per fer aquesta animació i encara m'he de sentir això. Mira. Doncs sabeu què us dic? Sabeu què us dic? I a veure com sortirà. Espavilats, podem pujar un nivell. El nivell, d'acord? I volem fer una altra cançó. I per fer-la hem de treure la música un altre cop. I què ho farem? D'una manera més difícil. Aixequem el braç amunt. I quan digui 5, 1, hem de baixar el colze i pujar el genoll, d'acord? Hem de fer així. 5, 1. 5, 1. 5, 1. Vale, preparats? Vas amunt. Un, dos, tres, cinc, un! Ei, molt bé, ara sí, bravo, bravo, bravo! Mireu, mireu, la cançó que farem ara és per veure si sou nens i nenes, nois i noies, obedients o no sou obedients. Vosaltres feu cas al que us diuen els vostres professores, professors, pares i mares, monitores i monitors, a la primera? Sí o no? Feu cas o no? Vale, està guanyant el sí. Vale, vale, guanya el sí. Vale, vale. Sí, eh? Atenció, la mateixa pregunta als vostres monitores i monitors. Monitores, monitors, pares i mares que esteu aquí, els vostres alumnes us fan cas? Ho han dit tímidament, però han dit que no tímidament. Bueno, no passa res, sempre passa. Anem als llocs, vosaltres sempre dieu que sí, els pares i mares sempre diuen que no. Hem de desempatar i ho farem amb aquesta cançó, mireu. Jo em dic Jordi, però per fer aquesta cançó em canvio el nom i ara em diré Ferran, d'acord? Hola, Ferran, sóc el Franqui. Bueno, el que us deia. Jo em dic Ferran, d'acord? Hola, Ferran. Com vulguis. Bueno, el que us deia. Jo em dic Ferran, d'acord? Hola, Ferran, sóc el Franqui. A veure, un moment. Franqui, què fas? Tu et presentes, jo em presento, perquè és de bona educació.
D'acord, Frankie, és de bona educació. Però jo em presento perquè la cançó comença així. Tu no cal que ho facis més, ja està. Ja ha quedat clar, amb tres vegades ha quedat clar. Ja està. Bueno, jo em dic Ferran, d'acord? Ei, Ferran, sóc el Frankie. Frankie, potser... Prou ja, no? No plou, encara. No, prou, no plou, prou. Plou, no, prou. Que potser que prou. Silenci, stop, calla. Chiton. A callar. Silence. Please, molt bé. Jo em dic Ferran. Sí. A callar. Silence. Jo em dic Ferran. Sí. Si dic, Ferran diu que piqueu de mans, què he de fer? Vale, superfàcil. Si dic, Ferran diu que no piqueu de mans, què he de fer? No picar, vale. Si dic, Ferran diu que us toqueu el cap, què he de fer? Molt bé. Però si dic, Ferran diu que no us toqueu el cap... Molt bé, no us el toqueu. Però atenció, si ara dic, tothom a saltar, què heu de fer? No. Molt bé, no. I per què no? Per què no? Per què no? Perquè no ho dic Ferran, molt bé. Això és com el Simón dice, però en català, vale, d'acord? Com el Simón dice. No, Ferran diu, vale? Atenció, fem una de prova, vale? Una de prova, preparats, i dic... Un, dos, tres. Ferran diu que piqueu de mans. Ferran diu que piqueu de mans. Ferran diu que piqueu de peus. Ferran diu que piqueu de peus. Ferran diu que us toqueu el cul. Ferran diu que us toqueu el cul. I ara un altre cop les mans. A veure, hem dit i ara un altre cop les mans. No hem dit Ferran diu que piqueu de mans i tots. Ole, no. Bueno, no passa res, perquè era una prova, d'acord? I com que era una prova, hem de dir... Per tant... A sobre t'aplaudeixen. A veure, Frankie, què fas, Frankie? El final. Però quin final? Acabem de començar la cançó. No ve el final, ara ve després. Bueno, ara ho he fet bé o malament, ara? Ara una prova, vale. Tornem a començar. Preparats, atenció, qui diu així? I ara per què no heu picat de mans? Perquè no has dit Ferran, molt bé, ho heu entès. I com que ho heu entès, hem de dir... Per Bueno. Frankie, bueno. Què fas? El final? I dàlem el final. No ve el final, ara. Ve després. El final és després. A veure, ara ho he fet bé o malament, ara? Ara ho he fet bé, sí. Ho he fet bé, com que ho he fet bé... Podem continuar. Preparats? I diu així. Ferran diu que crideu molt fort. Ferran diu que salteu amunt. Estigueu atents perquè ara faré un comentari per fer-vos la pilota. Sou el millor grup de nens, nenes, monitores i monitores que millor ho ha fet de totes les ciutats i pobles de Catalunya. N'hem anat! Bravo! Bravo!
I com que ho fet tan bé, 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 com que ho fet tan bé, tan bé, tan bé, tan bé, com que ho fet tan bé, hem d'acabar dient per tant. Te demanen un altre, fes un altre, eh? Pues sí, a veure, més, més llarg, eh? Molt bé, Franqui. Això està molt bé, però... Ara sí que era el final. Però hem d'acabar tots junts, no tu sol aquí cantant una saieta o no sé què estàs bé. Hem d'acabar tots com un equip, com una banda, com un conjunt, d'acord? Va, fem el final tots junts, vale? Preparats? Amb vosaltres també. Música de final, música de final! Vaig amunt! Quan digui ximpun, baixem i pugem, d'acord? Preparats, eh? Música de final, música de final! I la cançó s'ha acabat, ximpun! Molt bé, ara sí que és un final, molt bé, bravo! I ara, atenció, que ve la part complicada del concert, perquè la dansa que ve a continuació necessitem la vostra ajuda, la vostra col·laboració. I què vol dir això? Nosaltres farem un compte enrere de 16 segons fins a 0, i amb aquest compte enrere volem que feu aquí al mig una rotllana ben gran, d'acord? Una rotllana. Necessitem els monitors i monitores que ens ajudin a fer la rotllana i us hi fiqueu també amb ells. Vale, vale, ben gran. Tireu-la més enrere, si no caigueu aquí. A partir de... Ja! 16! 15! 14! 13! 11! 11! 10! 9! 8! 7! 6! 5! 4! 3! 3! 3! 2! 2! 2! Molt bé, aquesta rotllana, bravo! Hem fet un rècord, us han sobrat 8 segons i tot. Fantàstic, fantàstic, molt bé. I atenció, perquè amb aquesta dansa necessitem la col·laboració, la participació d'una monitora o d'un monitor que es fiqui al mig de la rotllana. Tranquils, és molt fàcil el que haureu de fer. És molt fàcil que passin els haureu de moure. Molt bé, molt bé. Amb una... l'han ajudat una mica, eh? Però una voluntària que tenia ganes de ficar-se al mig. Guaita, guaita, mira, aquesta... No, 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 una de les dues, una de les dues. A les... mira, farem una altra dansa amb rotllana i agafarem a l'altra, sí, saps? No te'n lliuraràs, sí que te'n... Que pots tornar una de les dues, sí? Vale, tranquil·la, eh? Tranquil·la, eh? Atenció! Perdona, com et dius? Com et dius tu, perdona? Com et dius tu, perdona? Com? Laia, et dius Laia? Vale, Laia. Com et dius tu, la que està al mig, perdó? Paula. Un fort aplaudiment per la Paula. Bravo, bravo. Atenció, mireu. Aquesta dansa és una dansa que ens va ensenyar en un viatge que vam fer arreu del món i vam anar a parar a l'Amazones, amb una tribu de l'Amazones que ens van ensenyar la dansa de la pluja. D'acord? Jo us garantitzo que després de fer aquesta dansa, aquí al mig plourà. Us ho creieu, sí o no? No us ho creieu? Jo us garantitzo que aquí mig plourà, però hem de fer la dansa correctament, d'acord? Primer de tot, atenció, Paula, vine un minutet més al mig. Aquí, aquí, fantàstic. Ara no cal que facis gran cosa, Paula, és molt fàcil. Ara farem l'explicació de dalt a baix, no cal que facis gran cosa, però després t'ensenyaré el que has de fer. Perquè ara tu
et converteixes, deixes de ser una persona humana i et converteixes en una deessa, la deessa de la pluja. Molt bé, aquests efectes. La converteixes en això, amb la deessa de la pluja, la deessa Tucamán, d'acord? I com ho farem? Mireu, els demés, per fer la dansa correctament, ens hem d'agafar de les mans del company que tingueu al costat. I primer de tot hem d'escoltar els tambors de la tribu. Ens movem una mica així. Així, molt bé. I amb aquest ritme hem de fer la primera part de la dansa, que és fer la invocació a la deessa de la pluja. I com ho farem? Doncs amb les mans amunt i avall, al ritme de la música, d'acord? Així, amunt i avall. Però no direm amunt i avall, sinó que direm les paraules màgiques que són Tucamán, Quíotel. Preparats? I... Som-hi! Què diu així? Tucamán, Quíotel. I amunt! Tucamán, Quíotel. Tucamán, Quíotel. Tucamán, Quíotel. Segona part de la dansa consisteix en anar a rebre la deessa de la pluja. I com ho farem? Ens acotxem una mica, no gaire més, així ja està bé. I anem avançant al mig de la dansa de la Rollana a poc a poc, endins. Endins a poc a poc, endins. Endins, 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 endins. Quiets! I quan estigueu aquí al mig sense tocar la deessa de la pluja, molt important, no la podeu tocar, el que farem és comprovar si plou. I si plou ho celebrem. I com ho celebrem? Saltant al mig de la Rollana, ben amunt, som-hi! El que farem és tornar enrere per tornar a començar la dansa des del principi. Així que, enrere! Molt bé. Atenció, hem fet la dansa des del principi al final i ara molts de vosaltres diuen, a veure, hem fet la dansa i no ha plogut. No ha plogut perquè era un assaig, era una prova. Però ara sí, ara, amics i amigues, vaig a buscar la màquina de fer aigua, altrament coneguda com ensulfatadores Stoker. I ara sí que demanem la presència de la Paula. Paula, vine cap aquí davant. Atenció, que et faré entrega del teu poder. El teu poder magnànim. Fàcil quan has de tirar aigua i quan no. Quan estiguin tots al mig saltant, és el moment que tu, apuntant cap amunt, apretis i surti aigua i sembla que plogui, d'acord? I deixes de tirar aigua quan tornen enrere per tornar a començar, d'acord? Sí? Ho heu entès? I els demés, comencem la dansa del Tucamán des del principi. Ens agafem de les mans. I escoltem els tambors de la tribu. I a la primera part de la dansa es fa la invocació. No, no, encara no, encara no, tireu enrere, tranquils, tranquils. I fem la invocació amb les mans amunt i avall, al ritme de la música dels braços. Però no direm amunt i avall, sinó que direm les paraules màgiques que són Tucamán, Quíotel, som-hi! Perquè si no estarem aquí 3 hores, d'acord? Paula, deixa de tirar aigua i deixa de tirar aigua, d'acord?
Vale. Segona part, tornem i començar. Ens agafem de les mans i fem la invocació. Amunt i avall, som-hi. Qui ho té? Veieu aquest espai que teniu aquí al mig? No el desfeu, perquè ara ens convertirem en avions. Vosaltres heu viatjat mai amb avió? Us agradaria imaginar-vos què és això de volar pels aires com si fóssiu avions o ocells planejant? Despleguem les ales. Atenció, aneu amb compte en desplegar les ales de no donar una bufetada al del costat, d'acord? Ai, encara no, una neu. Tothom al seu lloc, Vigileu de no donar una bufetada al del costat quan desplegueu les ales, d'acord? Exemple del que no ha de passar. Atenció, això no ha de passar. Preparats a la 3? 1, 2, 3... A veure, ho acabo de dir, o sigueu al costat que no, és que es puc fer mal. És broma. Ara una broma no t'ha tocat, eh? I tu què? Tu sí? Ara és broma. Molt bé. Un cop tenim les ales desplegades, quan comenci la música teniu permís per començar a volar, a córrer per aquí al mig, d'acord? Com si fóssim avions. Però encara no. Quan comenci la música, encara no. Però us direm dues normes. Norma número 1. Està prohibit xocar entre vosaltres, d'acord? Perquè què passa quan dos avions xoquen? Doncs que es poden fer mal, d'acord? Així que si veieu algun nen que s'atança cap a vosaltres, esquiveu-lo, no es quedeu quiets, d'acord? I norma número 2. Això va pels més grans. Veieu que hi ha nens més petits al vostre voltant? Doncs eviteu de no xocar ni trepitjar-los amb ells. Perquè, al igual que vosaltres, som persones humanes, d'acord? Preparats? Desplegueu les ales. I quan comencen la música, tothom va volar. Encara no. Preparats? Para-pa-pa. Quan digui la paraula turbulències, heu de vindre corrents aquí davant. Turbulències! Aquí davant. A veure, més enrere. Quan dic aquí davant, veieu el dit on l'assenyalo? Allà, eh? Més aquí. Els que esteu aquí davant, més enrere. No podeu tocar, els baffles no els podeu tocar, eh? Molt més enrere. Ha d'haver un metro de distància, eh? Més enrere. Un pelet més. Que niquina. Vale. Sabeu el que són les turbulències, vosaltres? Què fas? Turbulències. Ah, estàs escenificant les turbulències. Molt bé. A veure, voleu saber el que són les turbulències? Vale, ja ho he entès. Cada cop que digui aquesta paraula tu faràs això, no? Vale, sí, molt bé. Sabeu el que són les blic-gluc-lengli? Turbulències, home!
Bravo, sí. Doncs això, és això, són uns corrents d'aire que fa que els avions tremolin. I com ho farem? Com ho fa el Frankie? No, perquè aleshores pensaria que estem grillats i no tenim guitarres per tots. Així el que farem és el següent. Fiquem el cos ben recte, els braços al costat del cos, a baix, i fem... Salta, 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 pica, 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 salta, pica, hey! Mireu, és molt fàcil. Primer hem de saltar tres vegades. Primer hem de saltar tres vegades, així. Un, dos, tres. Després hem de picar de mans tres vegades. Després una de cada i un crit, d'acord? El crit ha de ser així. Hey! Un crit sec, vale? Si preparats, a de tres. Un, dos, tres. Molt bé, tornem a repetir, vale? Preparats i... Salta, salta, salta. Pica, pica, pica. Salta, pica. Molt bé, què tal si li fiquem música, sí? Salta, salta, salta. Pica, pica, pica. Salta. I un cop ens hem salvat de les turbulències, el que fem ens agafem de les espatlles del company del costat. I d'un costat a l'altre cantem aquesta cançó tan maca que diu... Si tu vols ser el meu amic, el meu amic, vaig jugar. Si tu vols viure feliç, feliç com un tornavís. I tornem a volar, som-hi! Feu quatre passes enrere, quatre passes enrere. Perquè us vull fer una pregunta a vosaltres. Sabeu ballar, no? Heu anat mai a una discoteca? Abans m'heu dit que no. Però mireu, nosaltres us volem ensenyar a ballar música disco. És una música que a vosaltres us pot sonar xino, però els més grans suposo que recordeu, no? Us sona la música disco de les discoteques. I us volem ensenyar a ballar aquest tipus de música, aquest estil. Però, abans de començar, volem veure el vostre nivell de ball. Així que l'Arnau, el Frank i el Dan tocaran música disco i vosaltres podeu ballar com vulgueu. Si ho feu bé, no us direm res.
però si veiem que us podem ajudar, us ensenyarem 4 passos per triomfar en qualsevol discoteca del món quan sigueu grans, d'acord? Sí o no, us atreviu? Sí o no? Vale, preparats? A la de 3, tothom a ballar, vale? Preparats? I... preparats? 1, 2, 3, a ballar, som-hi! No està malament això que heu fet, però us falla, atenció, us falla una petita cosa. Us falta, quan entreu en una discoteca, quan sigueu grans, heu de ser els més xulos de la pista. Heu d'entrar amb xuleria, d'acord? Mireu, exemple, atenció, m'escolteu, aquí he dit, atenció, exemple de pos... Vale, preparats? Atenció, perquè ara us ensenyarem a ballar música disco, però heu de ser els més xulos de la pista. I com ho farem? Doncs mireu. A la de 3 heu de fer la pose i la cara de xulos, més xulos que pugueu. Preparats? A la de 3, eh? 1, 2, 3 i... la pose de xuleria. Un cop tenim la pose, necessitem l'actitud. Què m'ho fem? Morritos en fora. I diem que sí amb el cap mirant a tot arreu, molt a poc, així. Un cop tenim la posa i la cara de xulo, escarranxem les cames, mà a la cintura, dit amunt, i quan comenci la música tothom a ballar amb el dit amunt i a ballar. Va, verrats? Un, dos, tres, això només entra a la discoteca, la gent us aplaudirà, es dirà que guapes i guapos que sou. I ara comencen les passes de veritat. Imagineu-vos que esteu a casa jugant a cartes amb els vostres amics i vosaltres sou els que repartiu les cartes. I com ho feu? Una mà sobre l'altra i a repartir cartes. Reparteixo cartes, reparteixo cartes, reparteixo cartes, reparteixo cartes, reparteixo cartes. Segon pas. Imagineu-vos que esteu a la plaça del vostre poble, fa una calor espectacular, està ple de mosques i les voleu caçar. I com ho feu? Una mà aquí dalt, l'altra mà aquí dalt. I quan comenci la música, tothom a caçar mosques! I caça mosques, i caça mosques, i caça mosques, i caça mosques, i caça mosques! Tercer pas. Imagineu-vos que esteu a casa mirant la tele i no teniu TDT. Si no teniu TDT ni cable, el que veieu és no res a la tele, no? Ratlles. Així que fiqueu els dits davant de la vostra cara, l'altra mà també. I quan comenci la música, tothom a mirar la tele. No tinc TDT! La vostra mare o el vostre pare està fent caragols a la llauna de Lleida i està preparant l'allioli. Així que agafa el morter, la massa per picar l'allioli i quan comenci la música tothom a remenar. Faig allioli, faig allioli, faig allioli, faig allioli, faig allioli. Molt bé, ja tenim els 4 passos per triomfar en qualsevol discoteca del món. I jo us proposo el següent. Ja que ens ha après aquests passos, per què no els posem en pràctica dins d'una cançó? Sí? Us animeu, sí o no? Vale, atenció. Què és el primer que feien? El primer que feien a la lliçó? La pose de xulo, ok. Així que a la de 3 heu de fer la pose i la cara de xulos més xulos que pugueu. 1, 2, 3. I ara necessitem l'actitud. Morritos en fora. I diem que si amb el cap mirant a tot arreu, molt a poc. Oh yeah. Escarranxem les cames. Mà a la cintura. Dit amunt. I quan comenci la música, dit amunt, ja va, ja va. Repeteixo cap,
Perquè estem arribant ja quasi al final del concert, però per fer aquesta dansa que farem ara a continuació és una de les millors, i atenció, si abans us hem donat 16 segons per fer una rotllana, ara us en donarem la meitat, 8 segons, per fer una rotllana ben gran aquí, l'última rotllana. Així que monitors, monitores, afegiu-hi, ajudeu-nos a fer la rotllana, l'última rotllana ben gran, a partir de... ja! Rotllana, bravos, han sobrat 4 segons, eh? Fantàstic. I atenció, perquè mireu, a l'igual que l'altra dansa, que hem necessitat una monitora que estigui al mig, aquí també. Veu on està la Laia? La Laia ha marxat. Guaita, s'ha amagat aquí, eh? Darrere del bafo, perquè no la vegui. Ja, no passa res, no passa res. Un fort aplaudiment per la Laia. Bravo. Bravo, la voluntària que s'ha fet aquí per sortir el més ràpid possible. Que ens va ensenyar un pastor d'ovelles de la muntanya, i és molt fàcil de fer. Tu imagina't ara que ets una pastoreta, i vas amb el teu ramat d'ovelles, però l'acabes de perdre i l'has d'anar a buscar. I on són les ovelles? Doncs són tots aquests que t'estan mirant, d'acord? I com ho faràs? Doncs amb el ritme de la música has de començar a donar voltes per mig de la rotllana. Aviam, comença a fer-ho ara. El més a prop possible de vells. Així. Els demés no es mogueu de la rotllana, molt bé. Una mica més ràpid, també una mica més ràpida. Així, amb alegria, com si fossin, no tan ràpid. Així, vale, fantàstic. I en un moment donat direm, qui et d'aquí? I et pararàs davant d'algú, per exemple, d'aquest noi, sí. I li has de fer aquests gestos que són molt fàcils. Som. Dóna'm una mà. Dóna'm l'altra mà. I ara poseu-vos a rodar. Jo he de fer una volta, agafant les mans, i us heu de quedar com està, eh? Molt bé. Us solteu les mans, un pas en fora. Molt bé. Tot tu cap a fora, així. Geu aquí. El geu aquí és així, és molt fàcil. El geu aquí és avall i amunt, d'acord? A veure, geu aquí, avall. Ho heu de fer els dos, eh? Geu aquí, avall. Això només se farà una vegada, però ara ho tornem a repetir per si algú no ha vist. Geu aquí. I ara segueix-me i vine amb mi. I ara la persona que has tret allà et seguirà a tu a darrere i ja sereu dues les persones que aniré donant voltes per mig de la rotllana. Aquestes dues persones esperaran davant de dues més, es trauran a ballar i seran quatre. Aquestes quatre seran a ballar, quatre més seran vuit. Aquestes vuit seran a ballar vuit més i seran 16, 32, 64, 128. És a dir, tots els que esteu aquí acabarem fent un cop. Però mentre això no passa, la Laia comença a donar voltes pel mig de la rotllana. Els de més, sense moure's de la rotllana, piquem de mans al ritme de la dansa del pastor. Atenció, davant d'algú! Qui està aquí?
una mà, dona'm l'altra mà i ara poseu-vos a rodar. Passa'm fora, ja ho aquí i ara segueix vivint amb mi. Sabi, Sabi, ja sou buit, va, Sabi, Sabi. Obrim la rellana, obriu la rellana. La rellana cap enrere, rellana cap enrere. Adéu.
diem adeu així en plan ben amunt, som-hi! Superartista que ha fet el mural tan gran.
El Miqui. On està el Miqui, per cert? Miqui, puja, home. Puja cap aquí. Miqui, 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 Miqui. Doncs mireu, el Miqui ha fet una cosa. De les vostres idees, ell ha fet aquest mural tan maco, vale? Que jo ara vull que el Miqui ho expliqui una mica. Però sí que us vull dir la meva opinió del que heu escollit. És molt maco. Heu escollit el Sant Jordi, que això part de la tradició, és la lectura, que llegir llibres és molt bo, perquè això pots omplir la ment de bones idees. I això et permet pensar i decidir per tu mateix. I també d'esport, que l'esport també són coses molt bones. Aquí tenim el Berri Álvarez. Heu vist aquest senyor que és molt baixet d'aquí? Doncs aquest era un gran, gran, gran esportista. I sobretot sabeu per què m'agrada molt? Perquè vosaltres cada vegada que passeu per aquí, el que veureu és un trosset de la vostra obra. I sabreu que aquest barri, que és Sant Pere i Sant Pau, que és un barri meravellós, que és el barri on viu més gent de tota Tarragona, és un barri de gent molt honrada. Molts de vosaltres viu aquí, els vostres pares, les vostres mares, són gent treballadora, gent bona, que el que vol és un futur molt bo per tots vosaltres. I això ho fa la gent d'aquest barri des de fa molts i molts i molts d'anys, perquè el que vol és això, un bon dia. Així que podeu estar molt orgullosos i orgullosos de vosaltres mateixos. I ara que el Miqui ens expliqui a veure el cafè. I jo he fet un dibuix d'un drac molt xungo que no vull que mireu, vale? Perquè no ha quedat massa bé. El Miqui ja l'arreglarà, no patiu. Miqui. Molt bé. Hola, bones. Primer de tot, dic que fa la competència aquest drac, el meu. Sí, que... Hi ha bastant de nivell també. Bueno, primer de tot, ahir que hagueu pogut venir, ens coneixem ja de fa uns dies, perquè aquest projecte ha estat un projecte molt llarg i molt bonic. La veritat és que hem pogut gaudir, jo crec, de tot el procés. És el més xulo, no? Poder no venir només... No només venir a pintar, sinó fer tot el procés i veure que, com vosaltres, podeu inclús ser els propis creadors del mural. Llavors, primer de tot, bueno, agrair l'Ajuntament, evidentment, que donar aquesta possibilitat de fer això a nivell de tots els centres educatius de Sant Pere i Sant Pau, que no és una cosa gaire habitual. De fet, per escola sí que es pot fer, però juntant tants alumnes i tants centres, tantes coordinacions, els cas d'estudis dels centres ho saben molt bé, o sigui que... Llavors, us ha agradat, jo crec que us ha agradat, no, aquest procés. Podríem fer una... Què us sembla? Sí? Voleu tornar a pintar, no? Sí! Ja, sí, no estàvem demanant. Llavors, crec que, bueno, no em deixo res, l'únic que em deixo és que tants dies aquí pintant, també agrair a tot el barri, és que al final hem fet inclús amics, no? Perquè estàs per aquí, la gent passava, oh, que xulo, vols un entrepà, vols, no sé, no? Sigui molt bé, la veritat és que m'han acollit superbé, estic molt, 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 molt content i molt content de la vostra participació, perquè al final aquest mural, jo soc l'artista, però és una mica de tots, i això és el més bonic, jo crec. O sigui que moltes gràcies. Miqui, Miqui, Miqui. Bueno, i ara, abans que comenci una festa que m'han explicat el nom, però jo no me'n recordo, vale? Jo també vull donar les gràcies a les associacions de veïns. Les associacions de veïns són persones que, sense cobrar res, s'espatllen la vida treballant pel barri i dedicant moltes hores i moltes hores i molts esforços a millorar, doncs, el seu barri, no? El lloc on vivim tots nosaltres. Així que gràcies a les associacions de veïns, perquè són les persones que representen millor tot aquest gran, gran barri que Sant Pere i Sant Pau. I ara on està el Luisito? Luisito, esto, ¿cómo va esto? ¿Qué tengo que decir yo para que empiece la fiesta de esa barrita? Ah, la foto primer. Bueno, pues heu d'esperar una miqueta, ¿vale? Fem una foto i ara després comença la vostra festa, ¿vale? Però ens hem d'allunyar perquè si no me sembla que... Sí, que sortirem mal parats. No sé. Anirem a fer-nos una foto, primer foto d'escola amb les autoritats, els representants i el Miqui,
escola per escola i a posteriori farem una foto de totes les escoles amb tots els representants. Anem cap a la part del mural, sisplau, doncs farem les fotos i un cop haguem acabat començarem la festa Holi.